I el grup municipal de Junts per Tortosa ha denunciat presumptes irregularitats en el procés de contractació del nou gerent de la societat Tortosa Esport, Jesús Auré, en el que ha definit com un nou episodi de desgavell i caos del govern municipal. La regidora de Junts per Tortosa i membre del Consell d'Administració de Tortosa Esport, Anna Reués, ha explicat este dijous que en el procés de contractació del nou gerent s'hauria vulnerat el procediment administratiu previst a les mateixes bases i que a hores d'ara i després de reclamar-ho en diverses ocasions encara no s'ha pogut esclarir des de quan està treballant a Auré i s'hi ha cobrat per fer-ho. Procedir a la contractació sense respectar el procediment administratiu és un fet molt greu i que no es pot obviar. Aquests informes el que es determina és que efectivament el senyor Auré només podia ser contractat a partir del dia d'avui, és a dir, un cop s'havia celebrat la Junta General. Des de l'any 2020 no hi ha gerent a la societat Tortosa Esports i durant tot aquest temps s'han celebrat activitats esportives i campus al mes de juliol. Sense anar més lluny, l'any passat, l'actual alcalde i el seu equip ja governaven la ciutat i van realitzar aquestes activitats esportives. Però si el problema és que no es veuen capacitats per a fer-ho i necessiten un gerent, no hi ha cap problema, només calia convocar les bases abans del març i respectar el procediment administratiu realitzant la contractació de manera legal. I és més, si se'ls va passar el termini i era tan urgent contractar el senyor Auré i les bases estaven fetes al mes de març i s'havia de contractar per a principi de juliol, només calia, com es va fer convocar el Consell d'Administració i la Junta General per urgència el dia 5 de juliol, per exemple, que era divendres, i per al dia 8 haguessin pogut efectuar la contractació de manera regular.